Ei, tens un minut? De la gent jove sempre s'ha dit que no ens interessa la política, que estem condemnats a treballs precaris, que no se n'anem de casa i que no fem res per canviar la realitat. Però no ens resignem, estem il·lusionades. Treballem per un país amb oportunitats per a totes i tots. Sumem la diferència i la diversitat en la construcció d'un valencianisme inclusiu. Teixim relacions igualitàries i lliures, defugint dels patrons de masculinitat i feminitat que ens ofeguen. Volem guanyar el futur de les pròximes generacions canviant la relació amb el nostre entorn. Canviem la realitat des de les institucions sense deixar de xafar els carrers. Arrelats a les nostres comarques, ciutats i pobles, de nord a sud del territori i amb la mirada posada al món. Ens formem, debatim, posem en comú les nostres idees per tindre una visió més plural i global de la realitat que ens envolta. Fem política passant-nos-ho bé. Som joves amb iniciativa, compromís. Tu neixes?